Amor virtual, de l'edició feta a Vic el mes de maig de 1998. De Miquel dos Sants Curial en sabem poca cosa. Podem aventurar que va néixer a finals dels anys 50 o a principis dels 60 a Vic i que quan es va publicar aquest llibre en Buscall residia a Vallirana, tot i que actualment li han perdut el rastre. Un dels seus poemes preferits és aquell de Jordi de Sant Jordi que es coneix amb el títol d'Estrams, on el poeta analitza líricament les contradiccions del desig. És una experiència d'ordre psicològic que té conseqüències visibles sobre el cos d'aquell que l'experimenta. L'amor, doncs, és concebut com una manifestació de la transcendència del ser en la carn. Per això el poeta canta i adora totes i cadascuna de les dones que han desvetllat i desvellen en ell aquest misteri. Just l'ofront port vostra bella semblança, de què mon cors nit e jorn fa gran festa, que remirant la molt bella figura de vostra fas més romassa l'empremta, que ja per mort no se'n partrà la forma. Quan serai del tot fora d'est segle, cells qui lo cors portaran al sepulcre, sobre ma fas veuran lo vostre signe. Jordi de Sant Jordi. Pilar. Era la nena que tenia als ulls dolçor de cireres i a la boca un ocell que s'enduia la meva sang cap al cel del seu cor. Ara és la dona que em dóna la seva veu tèbia i m'hi banya com a un nadó. Nedant en un riu d'olor he descobert peixos d'insòlits colors. Aquells llavis de gust de pega dolça ara són foc. Si fon el glaç blau de l'angoixa, la pregunta que m'arruga el front. Era nena abans, ara em cal dir-li mare. M'he fet petit per ella, m'he tornat cosó. Núria. Al límit impossible de la llum que t'encén i t'apaga les pupil·les, que són dos cors petits que bateguen dins de l'iris, que és un oceà inexplorat. A la banda dreta del teu cos, que és la banda de la vida. A la banda on batega el teu cor que imagino del color de la carn de la síndria. Dins de la teva pell, que és de la matèria de l'aire, el lloc del sol, el cel, l'espai dels ocells, el lloc on el món es vessa sobre si mateix, com una aigua invisible. Al principi d'un camí que fas a cegues, empaitada per la gossada de la nit, pel llop i per les cuques de llum, a l'encalç d'un estel o una espurna, d'un xic de pau, de silenci, d'amor, de tendresa. Allà on comença la fugida, a dins mateix del mirall que et recrimina per ser franca, a les veus que et neguen l'esperança, allí on neix la voluntat de donar-te tota, de redimir-te pel dolor, al principi i al final, a cada pedra del camí dels teus dies, poso una paraula, la que em costa més, la que més m'estimo, i és per tu, Núria. Vida. Cesca. La teva veu humida com gotes de pluja recollides en la rosa dels teus llavis. Tu omples el vas de la meva set amb l'aigua de foc del teu riure. Mostra'm la llum del món, tu que guardes el sol en l'obscura meravella dels teus ulls. Com un ocell sense aire, com un peix sense aigua, com un home sense pàtria, com un sol apagat. Contemplo amb enveja la plenitud de cadascun dels teus gestos, perquè tu tens la llum i el vent, i ets la terra i el foc. Assumpta. L'anhel de tu em porta al país de l'exili. He baixat per la trista escala del desig, he escalat la muralla de flames d'un terrible zel repetint com una oració el teu nom, en l'obscura soledat de la nit. Sóc el presoner dels teus llavis, atent només a una paraula teva, i sóc com l'animal desesperat que busca el rastre perdut del seu amo. En la imaginació, la teva imatge incompleta em crida. Vaig cap a tu amb un posat humil, com el deixeble que venera la saviesa del mestre. Vull resoldre l'enigma dels teus ulls, saber de quin racó de tu emana la passió que em devora. En la pell transparent del teu rostre s'hi emmirallen àngels d'ales poderoses.
Juguen, més enllà del món, en el cel infinit de la infantesa. Alba, amb la primera llum del dia, quan el món retorna de l'obscuritat, però encara conserva tènues vels d'ombra, et demanaria que et despullessis, que obrissis el teu cos com obre la flor, els pètals al sol de la primavera. Tu emergeixes de les cendres de la nit, amb un ram de roses salvades al riu de la foscor. Són els teus llavis. Et demanaria que els obrissis, que acceptessis la cançó que el desig dicta als meus llavis per tu. En els teus ulls hi ha llums reflectides, brillen com la llum al fons d'un pou. D'allí venen totes les paraules que creixen en mi, i són com fulles que el vent retorna cap a tu. I si, al final del dia, les paraules s'acabessin, voldria estar al teu costat en silenci, sabent, en la foscor, que res no ens separa, que no som dos, sinó el mateix ésser. Aleshores entendria sense conceptes la resposta a totes les preguntes. Hauria après la solució de l'enigma. Maria. En un lloc on el cel i la terra conflueixen, on el món visible es confon amb la idea del món, on el foc i la pluja es barregen harmoniosament, allí he anat a trobar-te. En tu, com en una frontera, els noms transcendeixen els límits de les coses i el somni no traeix la realitat. Quan estic al teu costat em torno arbre de flames, força simple d'animal foll, i a les mans m'esclaten flors de pètals grocs, els ulls se m'omplen de sol i de neguitoses abelles al cor. Perquè jo era cec però vaig veure't, era sord però vaig sentir-te, era mut però vaig parlar-te. En un indret on el món té frontera amb el somni, puc sentir de vegades en els meus braços el pes lleuger del teu cos i a la boca, com d'ales de papallona, el batec amorós dels teus llavis. Amb les meves pròpies mans he acariciat el lloc del teu ventre, on la pell es torna seda, i he aixecat el teu rostre per a veure, en el calze de la teva boca, el foc sagrat del teu alè. On aquest món acaba, on no existeixen ni els miralls ni els rellotges, jo m'he alliberat de mi mateix en tu. Laura. Tu has desvetllat l'animal que se m'endú als indrets sagrats on es produeix el misteri. Com una deessa blanca, tu em condueixes al temple de l'origen, al recinte on les coses, més enllà de l'aparença i de l'oblit, mostren la seva natura més simple. Per això, encara que no m'acceptis com el teu amant, encara que facis burla dels meus poemes i diguis que sóc un gilipolles, i per molt que no entenguis que hi ha somnis que valen la vida d'un home, jo no puc renunciar a la il·lusió d'arribar a sentir algun dia, quan l'alba despulla la nit, el meu cor bategar al ritme de la teva respiració, de prendre amb les mans el pa sagrat del teu pit i omplir-me'n la boca. Per tu, que m'has ensenyat el camí cap al cel i m'has prohibit d'anar-hi, que has deixat que la meva ànima es diluís en l'enigma dels teus ulls. Per tu, que només ets tu, en el somni o en el desig, on jo ja no sóc jo, tot ho donaria si no fos que tot, ja, ho he donat, per tu, el somni i el desig. Betlem. Si un Nadal veies venir un rei abdicat, amb l'única ofrena d'un ram de paraules escollides dels jardins projectats a imatge del desig. Així com si, descalç i ala trencat, un àngel o funàmbul caigut et demana una flaçada i un recover a la llar, i, mut, només et pot pagar amb un gest de gratitud, tal com si era un cabrit d'ull sec, prim i escagassat, que el feréstec rabadà de cor mesquí et lliura, com l'excedent menys ric del seu ramat. I si, fugitiu, t'arriba l'exiliat de si mateix, qui s'ha traït per a perdre's en records de treballs, d'amors perduts, qui du a les mans buides la promesa d'un amor futur. O si sóc jo, orfe de béns, que vinc, ple d'il·lusions, acompanyat d'esperances retrobades en el camí que feia, seguint l'estel que s'atura al teu indret. No cal que facis veure focs artificials,
ni que manis aixecar-se castells humans. Estigues només on ets, que la teva presència és casa i carrer, plaça i portal, lloc on l'amic present l'adveniment del ser amat. Martina. Si un hivern floreixen els arbres i les finestres s'omplen de flors i ocells, si un febrer el cor del món torna a bategar amb la força de l'estiu, si en un dia gris surt el sol, si en aquest moment es fon la neu i l'aigua de la riera esdevé una corrua de guspires rialleres, serà que t'has emmirallat en els cristalls humits de la terra, perquè el teu rostre té la llum del sol i del fons transparent dels teus ulls emergeix, radiant, l'escalfor d'una llar acollidora. Tu ets el miracle de la primavera. Imma. El ritme atzerós de les onades va posar-nos de costat. Tu venies de l'illa dels somnis en la barca blanca del teu cos. Les negres veles esquinçades pel vent amb prou feines amagaven la pell més resplendent que mai s'és vista. Wendy, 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 què se n'ha fet dels infants que duiem dintre? Ja no hi ha joc ni misteri si som dos exiliats tancats en una bombolla de metall, fora del temps. Un joc sense normes ho vol tot de nosaltres, perquè no en té prou amb el que sobra del gran amor. Vol el dolor, també, l'aire i la sang, quan es mesclen els pulmons, i el cor que la projecta artèries enllà fins als darrers racons del cos. I vol l'alè amb què es diuen les paraules sol, lluna, potser, illa i demà, les joguines amb què ompliríem l'univers. Ara que has marxat, seguiré, Wendy, el rastre a l'aigua del teu cos, l'ombra blanca, estoig que guarda la nena petita dels grans ulls de cel d'abril, la de les llargues trenes d'or, la que als llavis somrients té vermell, un petó. Dolors. Tots els nens perduts del món tenim la mateixa mare. Vivim en el seu cos com ocells a les tofes dels arbres. Al cel dels seus ulls hi ha espai per a tots els vols imaginables, i a la terra dels seus llavis, a la font dels seus pits, trobem el pa i la llet que ens sadollen. Però quan jo sigui gran, somiaré haver tingut una mare només per mi. Li diré Wendy, i a estones em faré petit, perquè vulgui venir a jugar amb mi a la nostra caseta del parc. I si mai el riu de la vida creix tant que arriba a inundar els llocs de la imaginació que són fets per trobar-la, i a assolar els camins secrets que hi duen, feu, Senyor, que torni a ser peix o molècula d'aigua, que així regressi, Senyor, al sagrat ventre de la mare. Amén. Amor virtual. Volia crear i vaig ser engendrat. Una persona suscita el desig. La imaginació transforma el ser desitjat en un ens ideal, essència del desig mateix que el va engendrar. Quan desitgem, anhelem crear una cosa que concordi amb la idea que ens n'havíem fet. El desig, més enllà de tu, revela el contingut de la meva imaginació. Però al final cal tancar la porta oberta, respondre a la pregunta llargament obviada. Perquè no és possible viure sense tocar el món, veient-lo només a través dels miralls instal·lats a les defensives muralles del jo. Ara voldria acabar amb aquesta infinita duplicació de la mateixa imatge en una irreal processó de miralls, deixar sortir al món la idea de tu amb mi, ésser engendrat, néixer un altre cop.